Des de l'assessoria d'emprenedoria per joves de l'Ajuntament de Barcelona hem posat en marxa la prova pilot del màrqueting. I què és el programa Màrqueting? És un programa que posa en contacte joves estudiants de màrqueting i vendes amb altres joves que tenen els seus projectes propis. Així, els estudiants poden posar en pràctica els seus coneixements en la realitat de sectors com llibreria, salut, joieria, advocacia, restauració, sala de música i cosmètica. Si vols participar en aquesta iniciativa o en una de similar, o si t'interessa l'emprenedoria, com a centre educatiu, grup de joves o tu, a nivell individual, contacta'ns. Com ho pots fer? Demana una cita als punts Infojove de Barcelona. I què t'oferim? Múltiples col·laboracions, segons allò que necessitis, ja sigui a títol de centre educatiu o a títol personal, o bé si tens una colla d'amics i amigues que voleu començar un projecte empresarial. Et podem oferir informació i recursos sobre emprendre a la ciutat de Barcelona per joves emprenedores, accés al pla d'empresa, una eina imprescindible per valorar la viabilitat del teu projecte i per poder tirar endavant la teva idea amb qualitat i sentit de futur. Informació sobre subvencions, sobre el pla de màrqueting, sobre el pla financer, formes jurídiques, dubtes legals, fiscals... Doncs tot això ho trobaràs a l'assessoria d'emprenedoria per joves de l'Ajuntament de Barcelona.